Us presento la meva escola. Benvinguts a la Mercè. En aquest edifici és tan xulo que són d'infantil. Volem conèixer el Lluís. Amb una gran participació i un ambient festiu, s'ha dut a terme avui la 30a edició de la Marxa de Primavera a Martorell. Cada vegada hi ha més gent participant, és un èxit de participació ciutadana, és espectacular la gent que té poder de convocatòria amb aquesta activitat. L'esdeveniment, que va començar a les 10 del matí al pavelló esportiu municipal, va reunir més de 2.000 persones de totes les edats i condicions físiques, amb dos recorreguts, un més curt i altre amb més dificultat. Al consistori farem la llarga i com a exemple, no, del que hauríem de fer tots. Va transcórrer pels indrets més naturals com les Torretes i la Serra de la Taix, fins a arribar a les mines de plom. L'organització a càrrec de l'Ajuntament de Martorell va comptar amb l'actuació dels gegants de Martorell. Va posar en contacte amb nosaltres per dos motius. Primer, perquè com Martorell és ciutat europea de l'esport, volien ser partícips d'això, no? I segona, també per celebrar els 30 anys. Una marxa que s'emmarca dins de les activitats de promoció de l'esport a Martorell i que, recordem, és Ciutat Europea de l'Esport 2023 i va comptar amb la col·laboració de nombrosos voluntaris. Els participants van poder gaudir de l'avituallament. Una ciutadania que ha mostrat com l'esport es consolida com un dels esdeveniments esportius i socials més destacats de la regió. La marxa ha finalitzat a la plaça de l'Església amb un vermut i un dinar de germanor.